La Diputació de Castelló, des del Servei de Carreteres, ha fet una molt bona actuació que era demandada pels municipis de la tinença de Benifassà en quant a lo que és la millora de l'amplitud d'esta carretera, que s'ha arribat a tindre una amplària de 5,80 metres. S'ha pogut pintar un petit eix en el mig, el qual millora sobretot la seguretat tant en el creuament de vehicles, aquesta amplitud que hi ha hagut, com també en la millora del firme, que el firme s'aconseguís que puguin haure un millor trànsit i menys perill per a la gent. Estem en la carretera de la Pobla, que efectivament han fet possible una millora que ara ho deia el regidor, una millora en seguretat i una millora en l'accés, que també ens diuen que este cap de setmana i després de les pluges ha sigut moltíssima la gent que ha vingut, i això és el que es pretén, i aquesta visibilitat de l'interior magnífic que tenim a la província de Castelló i que necessita accessibilitat, necessita carreteres.